Els municipis han de tenir un paper clau en el procés de transició energètica català. De fet, aquesta mateixa setmana la Generalitat ha tornat a habilitar un nou servidor perquè particulars i empreses puguin començar a tramitar les sol·licituds d'ajuts per assolir l'autoconsum. Per a transformar el model energètic del país, un primer pas ha estat la modificació del Decret d'Energies Renovables. El document és considerat com la mesura inaugural del full de ruta d'Esquerra Republicana per a descarbonitzar Catalunya l'any 2030 i així. L'Associació Catalana de Municipis ha organitzat aquest dijous una jornada informativa per a presentar-lo i analitzar-lo amb una taula rodona i una ponència amb diversos experts. L'ha detallat públicament la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, i ha volgut destacar que és responsabilitat de tots fer possible el canvi. Aquest departament, ni el conjunt també del govern, no entén de cap manera la transició energètica com un simple canvi, deixeu-m'ho dir així, de recursos energètics fòssils i radioactius per recursos renovables. No es tracta d'això, que també, evidentment, aquest canvi hi existirà. Sinó l'entenem, i torno a fer servir el mot oportunitat, com una oportunitat per fer un model energètic propi de país, en el qual totes i tots ens hi sentim còmodes i ens el fem, evidentment, nostre. De fet, l'Associació Catalana de Municipis, juntament amb Unió de Pagesos i altres entitats municipalistes i associacions d'empreses del sector eòlic i fotovoltaic, van redactar un document amb alguns ítems per a modificar el decret. Segons el president de l'ACM, Lluís Soler, li faltava aquest accent municipalista, que ja s'ha aconseguit. Vam començar a treballar aquestes bases conjuntes per una actualització del decret, un treball d'actualització del decret llei que havia de satisfer també aquestes inquietuds que teníem al nostre territori de preservació del sòl agrari de qualitat, de concertació a través de les taules de diàleg de lo que seria i lo que ha d'acabar derivant sent també el pla sectorial territorial d'implantació de les energies renovables o també el que fa referència a l'impuls a les comunitats energètiques locals, entre altres moltes qüestions que treballarem avui amb el desplegament d'aquest nou decret llei.